Moltes gràcies. O per què no saben què és la igualtat en la diversitat? I això és la continuació del discurs i el mantinc, sí. Esta PNL que vostès signen després dels pressupostos i després de les ordres que vostè ha reconegut que s'han fet des de la conselleria, ja fan realitat mesures en pro de la igualtat d'homes i dones. I ara per ara, el que vostès presenten, ja ho hem dit, no té massa sentit. Mire, tant Compromís com el Partit Socialista hem estat molt tentats de presentar-los una esmena de substitució a este mig full que vostè ens ha portat així, una esmena que surt del debat social i la reflexió sobre la vida que estan portant les famílies, les dones, els homes i les persones en singular i en plural. Un debat en el canvi d'usos dels temps en el que a poc nosaltres sí que estem donant passes cap a una necessària reconversió social. És a dir, nosaltres substituiríem la seva esmena per un sol punt: impulsar una estratègia d'usos del temps que s'incloguen mesures per tal que pares i mares puguen comptabilitzar la seva filla familiar amb les seves responsabilitats laborals i que compten la participació de la societat civil, d'entitats civils i de més en la seva elaboració. I això no es va a dir, ja s'han fet avanços en aquest sentit. Hem pogut assistir a un congrés dels nous usos dels temps que va tindre lloc en Vila-real, hem inclòs el tema en l'agenda, hem inclòs el tema en pressupostos i també s'han donat passes molt importants a incloure aquest tema per unanimitat en el Consell Marc de la nova corporació de Ràdio i Televisió Valenciana, una esmena que va eixir per unanimitat. Passes que vostès avui ignoren. Vostè em demana la seva PNL que més enllà de les 5 de la vesprada hi ha gent serveis educatius perquè pares i mares puguen treballar fins a les 9 de la nit guanyant un sou molt a sovint precari gràcies a la seva reforma laboral. Nosaltres, en canvi, el que volem, el que sol·licitem és que a partir de les 5 de la vesprada l'horari escolar, senyories, puguen començar a gaudir d'un temps per a si mateixa que ara per ara no tenim. D'això se'n diu estratègia d'usos del temps, per si vostès encara no la coneixen. Miren, Anna Pastor, la coneixen? Doncs esta senyora el que ha fet ha sigut començar els plenaris del Congrés abans perquè les persones, tant diputats com treballadors de les cambres, disposen d'un temps de descans més racionals. Això, amb el que vostè proposa avui així, seria inviable i irrealitzable. Seria exactament anar més enllà dels horaris escolars. Senyoria, això no és compatible. No estem ni de prop, vostès i nosaltres no estem ni de prop en el mateix marc conceptual, ni crec que veiem la mateixa realitat. Una reflexió, la dels usos dels temps, que caldria començar a plantejar-nos què passa amb la resta de persones que no tenen càrregues familiars. Per a vostès aquestes persones no compten, perquè per a vostès allò de la conciliació de la vida laboral i familiar, el laboral sempre el fiquen primer, i l'ordre és important, estan deixant fora a moltes persones que també pateixen uns horaris gens raonables. I quines solucions estan aportant? Cap ni una. Així no està. Per això mateix, i com li vaig dir en el debat de pressupostos, quan vostès incidien en la conciliació com a substituta de la corresponsabilitat i d'uns nous usos dels temps, cal una nova estratègia per a tots i per a totes, inclusiva. És cert que ara per ara les famílies, fills menuts, són les que possiblement tinguin més dificultats a l'hora de compaginar, però no són els únics. No són els únics. I quina solució es proposen vostès de nou? Doncs més horaris, més serveis educatius, més serveis complementaris per complementar horaris quan el que de bo necessitem avui per avui és una reflexió, un descans, una optimització dels horaris, una optimització de les hores no productives que perdem i un model que no siga el dels anys 60, que és en el que vostès normalment ens volen enclavar. I això, senyoria, en la seva proposta no està, no es vota, no existeix. Volen vostès ajudar en la igualtat efectiva entre homes i dones? Doncs mire, equiparen els permisos de paternitat als de maternitat, tal com els han demanat una proposta per part de la meva companya Maria Josep Ortega. Eixa seria un bon començament per tal de promoure i possibilitar de forma efectiva eixa paternitat, maternitat compartida que vostès propugnen en la seva PNL de mig full. Ja els he dit que a banda d'obviar el que es fa, vostès miren la realitat amb matisos parcial i partidàriament, i de partidismes i realitats distorsionades ja n'hem tingut prou, senyories. Moltes gràcies.
Jo, la veritat és que cada dia me tenen més bocabadada. Ja no és que siguin obtusos a l'hora de reflexionar, repensar en els horaris, a l'hora d'admetre aquests nous usos horaris, sinó que és que vostès tenen diverses cares, senyors del Partit Popular, vostès són polièdrics, perquè així me venen en conciliació de la vida familiar i laboral, i per altra banda, vostès estan boicotejant tota iniciativa que vinga del Consell per tal de no obrir els diumenges les grans superfícies comercials. Què passa? Que els treballadors i treballadors de les botigues, de les superfícies comercials, no tenen dret a conciliar. M'estan dient que la conciliació pa quatre. Aclarisquen vostès quina cara me volen mostrar avui i parlem. Perquè són vostès els que cuiden de la família o els que l'art es fan obrint els diumenges i els dies de descans? Quina cara els toca avui, senyories del Partit Popular? Esta, potser esta, polèmica ante la negativa del Partit Popular d'abrir els comedores escolars en verano. I sa cara toca avui el que vostès estan demanant i després ho neguen? Vol que li diga jo, vol que li diga jo quines són Partit Popular? Mire-se vostè la premsa. Vol que li diga jo quines són les propostes estrella del Partit Popular en matèria de conciliació? Tretes, oiga, de su pàgina web, de su pàgina web. El Partit Popular quiere que todas las mujeres que quieran trabajar puedan hacerlo exactamente en las mismas condiciones que los hombres. Moltes gràcies, gran avanç. Para eso, el gobierno promoverá en los próximos meses, y ya en portem uns quants, un pacto de Estado para la conciliación y racionalización de horarios con propuestas como estas. Escolte, apunte, que la jornada laboral concluya a las 18 horas, que se estudie el cambio de usos horarios, lo que le estén proposando, que se cree una bolsa de horas de trabajo. Señoría, res de becas de comedor, que per ser ja estan garantides i vostès ho tindrien de saber, res d'activitats escolars més enllà de les 6 de la vesprada, res de serveis complementaris, que és així tot el que proposen en esta PNN, això sí. De nou, el Partit Popular fa que tot recaiga sobre la dona. Sap vostè quina és l'única conciliació per part del Partit Popular que cala en la gent? Sap vostè, quan vostès parlen de conciliació, en què s'identifica la gent? Bárcenas demandarà judicialment el reingreso del PP al no llegar a un acuerdo de conciliació. I això és la seva conciliació, senyories. Moltes gràcies.